La Diputació de València ha posat en marxa la iniciativa cultural a tres bandes. Es tracta d'un cicle de concerts per a potenciar les activitats i la difusió de les societats musicals valencianes més importants de la província de València, com són les de Llíria, Bunyol i Cullera. I que va suposar tota una gira de, de concerts de, de les bandes de, de Llíria, de Bunyol i de, i de Cullera, i per tant, des de la Diputació hem volgut mostrar el recolzament a aquesta iniciativa, també indicar-los que, que a través de, de cultura traem subvencions dirigides dirigides a projectes intermunicipals en les quals pot tenir una bona acollida i, sobretot, també felicitar-los per la iniciativa. Per als alcaldes de les tres localitats implicades suposa una oportunitat magnífica per a vertebrar els municipis de la província a través de la cultura en general i de la música en particular i han agraït la participació de l'ent Municipal en aquesta iniciativa. Al final, aquestes coses tenen molt de cost i els municipis pues, anem molt, molt apretats. I jo crec que si coordinem diferents administracions i en la col·laboració eixa, segurament tindrà millor recorregut que este ciclo de concerts que pensen que va a ser único no no mes en valencia sino que en españa y en todo el mundo es pues contento no de que eh, pues la diputación nos muestre ese apoyo incondicional y sobre todo que, que ese trabajo que tenemos que hacer se vea repercutido como digo no solamente en estos tres pueblos sino también a lo largo de, de toda la provincia de valencia que es ese es el objetivo que, que tenemos todos El presidente de la diputación tengo una sensibilidad extraordinaria en el sentido de que va a donarnos ese suport que necesite mensaje uns para proyectarlo no solo sinó també cap a tot l'estat i, com no, en la projecció internacional que tenen les bandes de, de Gíria, de Cullera i de Bunyol. La gira musical a tres bandes començarà a a la Cullera, continuarà en un segon macroconcert a Gíria en el mes d'octubre i completarà la seva primera ronda a Bunyol ja en 2018 en un programa que preveu perllongar-se almenys durant els pròxims tres anys i que inclourà la presència d'una banda de cada municipi en cadascun dels concerts.